Gironins, gironines, benvinguts a un nou vídeo al canal de YouTube. Avui, dia gran, amb Shooting Day de Puma per mostrar-vos la primera, segona i tercera equipació de la temporada 24-25. Esteu preparats? Comença l'aventura! Abans de començar amb el shooting, m'agradaria ensenyar-vos les tres primeres equipacions. Tinc la primera, la segona i la tercera. Aviam què us sembla la primera, que té de novetat les onades de l'escut de la ciutat de Girona i els que surten al nostre escut també. És una samarreta molt maca, darrere també té la senyera, i amb l'Etihad aquí al centre. Una cosa molt important a destacar d'aquesta temporada és que al braç portarem el logo de la UEFA Champions League, que de veritat és que vist des de prop és una autèntica bogeria, m'encanta. Després tenim la segona equipació, que és de color blau, i tenim la senyera que creua el que és de dalt a baix, creua tota la samarreta, amb el logo de color blau i groc, amb el Puma que llueix també, i l'Etihad amb els colors corporatius d'aquesta samarreta, també molt maca i també amb una diferència de la primera, que és l'orgull gironí aquí a dalt de tot el coll. I per acabar tenim la joia de la corona, que és la tercera equipació de color lila, amb tots els detalls on ressalta l'Etihad, l'escut de color lila i blanc amb el Puma, i darrere també, igual que la segona equipació, l'orgull gironí. Ara que ja us he mostrat les samarretes, anem a veure els sets on els jugadors es posaran perquè els hi facin els vídeos i les fotos corresponents, on es canvien 3 vegades, fan diferents posicions perquè els fotògrafs els hi puguin fer les fotos, perquè els videògrafs puguin agafar les millors escenes, i us ensenyo els 3 espais on estan els jugadors, que és aquí a la grada, i veurem quina és la reacció dels jugadors. Arte ni farem junts. Després? T'ho miro. Muy chulo. L'últim background. Passa un moment. No, però ja està. ¿Qué tal? Bien. ¿Qué te parecen? ¿A verla? ¿Dónde están? ¡Hostia! ¡Hostia! Que vaya cambio, ¿no? Tercera. Tercera. Joder, la tercera me gusta mucho. Y esta es la segunda, ¿no? Muy chula. ¿Tu favorita? Mi favorita es la tercera y la segunda. Esto es lo mejor. Esto es lo mejor. Pues sí, se te da perfecto. Sí, genial. Ello es como barbilla para arriba, brazos cruzados, manos aquí, aquí i... Les samarretes els han agradat moltíssim als jugadors, sobretot la tercera ha agradat molt, la de color rosa amb l'escut rosa. Aquí n'hi ha un paret. La rosita, ¿te mola? Esta está muy guapa, tío. ¿Sí? Sí. Te queda lujo esta, ¿eh? La mejor de todas, de las 3. Luego esta. Buena, muy buena esa. ¿Te gusta? Está guapa, ¿eh? Sí, esta me gusta más. En catalán. Mimadito, mimadito. Necesitas que t'aguantin el backdrop. Sí, Está guapa esta, el backdrop. Ah, pero no había visto, no había La visto. segunda tiene una raya aquí de Cataluña. Esa es la buena. Què tal, tio? Bé. Bé? Aviam, explica'm quina és la que més t'agrada. La més m'agrada la lila, Sí? Moltíssima diferència. Hòstia, Catalunya, Aquesta amb Catalunya està bé. Bona tarda a tothom, com estem? Hòstia, amb aquesta línia està guapa, Jo estic enamorat de la lila, No, la lila... M'agrada el lila, A Llangel li queda molt bé. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagin agradat les noves samarretes. No oblideu subscriure-vos, us envio un petó molt fort i ens veiem a la següent aventura.